perquè me resulta indignant que una dirigent d'un alt nivell, com la senyora Eva Ortiz, que és la secretària general del Partit Popular en esta comunitat, compare la camiseta que jo me vaig ficar de Camps amb els feixistes que en la cara tapada, encaputxats, per la nit, en la porta de ma casa, amb una màscara d'un assassino en sèrie, se plantaren davant de ma casa. Si la senyora Eva Ortiz això ho diu en sèrio, pues aleshores igual ja no fa falta Espanya 2000 en este país. Ja no fa falta Espanya 2000. Lo de l'altre dia no és un escratge. Val? Un escratge és una altra cosa. Jo n'he tingut d'escratges. I un escratge se produeix quan un col·lectiu de persones amb una reivindicació política, social, determinada, protesta en determinades circumstàncies davant d'un càrrec polític. A més, en qüestions relacionades amb l'exercici del seu càrrec. Ho fan a la llum del dia i a cara descoberta. Això és un escratge. És que gent, pacíficament, va a un lloc on tu estàs fent o un acte, o estàs fent un acte inclús que no forma part de l'agenda política, jo ho he tingut, jo he tingut persones, per exemple, en un acte polític que no era de la meva agenda institucional, defensors de taurins que han vingut a reivindicar els seus posicionaments respecte a les celebracions taurines. I com he gestionat això? Pues donant-los la paraula, atenent-los, escoltant les seues reivindicacions i ells després pues han agarrat i se n'han anat pacíficament. Això és un escratge. No comencen protestant, cridant consignes davant d'un càrrec polític, se'ls atén, per lo menos jo és el que faig, no ho fan tots, jo és el que faig, se'ls atén, se'ls escolta, perquè la gent té dreta que se li escolte, se raona en ells i s'aplega un acord. Val? Lo de l'altre dia en ma casa no és un escratge. L'altre dia en ma casa n'hi havia uns feixistes per la nit enmascarats, i tinc que recordar que les màscares que portaven són de la pel·lícula Scream, on la màscara ixa la porta un assassino en sèrie, mal? Un psicòpata assassino en sèrie, posant música de l'himne nacional amb la lletra, cantant-la amb la lletra franquista de Pemán, amb cap reivindicació, amb cap contingut polític ni social, més enllà d'amenaçar, d'amedrentar i d'enviar un missatge molt clar a mi i als meus fills que estaven dins, i és que te tenim senyalada, no ens agrada com penses ni com eres i sabem on vius i on viu la teua família. Així és que cuidadito. I això no és un escratge, ni té cobertura dels drets constitucionals. Per tant, el que vulgui equiparar i mantindre l'equidistància entre el que va passar l'altre dia en ma casa, on estava José Luis Roberto, conegut dirigent d'un partit feixista, d'ultres, d'extrema dreta, i conegut també per determinades activitats que no són precisament honorables. Qui vulgui confondre això amb les reivindicacions d'un col·lectiu social que en un moment donat va dir prou a que en este país la gent se suïcidarà tirant-se per les finestres perquè els bancs es estaven tirant-nos a casa mentre estàvem rescatant amb diners públics als bancs, qui compara això li està fent cobertura al feixisme en esta societat. I, per tant, està alimentant una de les majors amenaces que pot tindre la democràcia, que és el feixisme. Qui fa això li dona cobertura als nazis i feixistes que van a una manifestació pacífica i li obrin el cap a la gent. Qui està fent això posa en una deriva molt difícil a este país. Així se divideixen les aigües, i en una línia està el feixisme i els nazis i els racistes, i en l'altra línia estem els demòcrates. I cada partit, cada col·lectiu, cada entitat, cada persona s'ha de plantejar i ha de decidir on vol estar, en la democràcia o en el feixisme. I no n'hi ha equidistàncies. I la història nostra, malauradament molt recent, hauria de ser una lliçó
de l'amenaça que suposa el feixisme per a les democràcies, per a la convivència i per a les persones. I qui no hagi entès això és que o no ha entès res de la nostra història o ha estat molt còmode en la part més negra de la nostra història.